Em vol dir que, per cert, està tenint... Bona tarda. En qui pot dir-ho, en ell o a mi? Per mi ha sigut aquest any, el venir a l'Ateneu, fins i tot emocionant, al pensar que la poesia, al pensar la poesia, que en aquest escenari s'ha representat amb 14 actors, ara seria impossible, doncs, de rebaixa, la corona d'espines, l'hostal de la glòria, fixeu-vos. Bé, començarem. Me sembla que cobraré aquest any a tant la peça. Per tant, prepareu-ho. Vol dir, darrere de tot es titula, m'agrada, està, és molt, molt adequada per avui. Diu així, darrere el Covid-19 hi ha un camí fosc, que no sabem on condueix. Darrere de cada mascareta hi ha un somriure. Darrere de cada mirada hi ha una altra mirant-te. Darrere de cada batec hi ha un agraïment. Darrere de cada sospir hi ha un respons. Darrere de cada mà una abraçada. Darrere de cada paraula hi ha un crit d'angoixa. Darrere de cada petjada hi ha una mirada enrere. Darrere de cada persona sanitari, d'ordre públic, voluntari, treballador al servei del ciutadà, hi ha una lluita, un lluitador per ajudar-nos a vèncer. Darrere de cada creu, recordant els que ens han deixat, hi ha tot el nostre respecte, el nostre condol, el nostre dolor, tot amb la nostra pregària, perquè Déu els tingui al seu costat en lloc especial. Darrere de cada batec hi ha l'assessor dolgut, el balcó entranyable dels nostres sentiments. Darrere de tot això, sembla poder-se ja intuir una altra manera de mirar-nos la cara. Pel dia. Molt ben dit, de Carles. Bueno, per això el fem de ressoda, no? Perquè les diu bé. Doncs bé, ara li toca també parlar del seu germà, de Josep Maria Anguera Guitart, també de Vilanova, de Sornobó, evidentment. Són germans bessons, però doncs tampoc no es troba gaire bé i ja m'ha dit que doncs, no ha pogut venir i que potser ja no el veurem massa, perquè doncs, l'home doncs, es veu que té algú d'Alzheimer i doncs, està molt allò. Però penso que encara seguirà escrivint. Bé, doncs Josep Maria Anguera Guitart, també de la veu de Carles Clenxer. Bé, Josep Maria, i com tots vosaltres, unes quantes poesies impreses en el llibre, jo he escollit la sardana, que diu així, a veure si em surt bé això, eh? Que neix de bonica la sardana, és la dansa dels catalans. Tots units formem rotllana, agrupant petits, joves i grans. Joia de la nostra cultura d'autèntic fervor popular, ballada a tota Catalunya de forma molt singular, d'allunyada reminiscència
és seguida a passar dels anys, amb prudent cautela i diligència que produeix gran encant. La cobla posa la música acompanyant aquesta festa singular. Quan la tenora refila, els sardanistes es posen a puntejar, agafats forts de les mans, sentint el calor de l'abraçada, agermanats tots, petits i grans, amb una alegria resplendent i ufana. Seguit, amb total silenci, en compte de no perdre el compàs. Amb el cap ben alt i sense nervis, esbrinant amb energia cada pas. Recordem que la sardana està declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per una institució tan acreditada com és la UNESCO, respectuosa entitat. També l'afirmació del nostre poeta Àngel Guimarà, que va dir allò de la sardana és la dansa més bella de totes les danses que es fan i es desfan. De l'Emili Antona Coricet, que també, per cert, que és una autora del col·lectiu Indrem que fa molts anys, quasi que diria potser que 30 anys, que participa amb nosaltres, o potser més de 30 anys. Bé, doncs, Emili Antona i Carles Fletcher. Molt bé. L'Emília el titula, entre d'altres poesies que té, Paisajes mentals. Surgen fantasmas cansados de esperar, arrastrando cadenas, los sumergen en la oscuridad. En el silencio, li de la muerte, el viento del miedo lo extiende por caminos y sendas. Árboles amarillos y sueños amarillos del sol de libertad. Promesas que anhelos convertidos en quimeras, dudosas, volátiles, esperanza tozuda, hecha en proclama. Líneas ortogonales surcando el paisaje propio, prosiguiendo por caminos viejos, buscando ideales nuevos de sueños azules y, sin miedo, verdes esperanzas de nuevas realidades. Daniel Palla Figueres, que doncs, ens l'ha portat al taverna, i doncs el coneix personalment, i per tant doncs, direm una poesia seva, perquè doncs, tots vostès sàpiguin més o menys de què va el cicle. Així que Daniel Palla, a les paraules de Carles Fletcher. Allò de tant la peça. Amb molt de gust. El títol de la poesia aquesta, Llop de mar. A la taverna del port hi havia un senyor cremat de treballar al sol. Bevia un cremallot de rom i un redoble de sifó, un mono o un mascaró. Servit com el peix de la mar serena esfonsat a mort en què el seu esperit. Ell, home traginat, convertit en llop de mar, en la vida de l'home curtit, la tornada es fa a cort. Ell tan sols buscava una flor per on poder fugir. En la tasca, assegut allí d'on ell ja hi sorgí. Jubilat i en pau, i sempre vestit de blau, tot el que se li encén. Ell, amb el xelòfon per fer pitjar l'operació, i així que li ha sigut grat com a amic, el com a jubilat.
Daria la Magda García Capafonts de Montroig, també molt coneguda d'aquesta casa perquè doncs, fa tants anys i ha dit tantes poesies aquí, i les diu de memòria, les diu tan ben dites, i les diu d'aquella manera, aquell desparpajo, però no pot ser perquè la Magda tampoc no ha vingut. Així que, doncs, li toca al nostre amic, al nostre pobre amic Carles, que avui té una feinada, que després li haurem de donar doble reacció de galetes i de cara. Vinga, la Viviana és la competència, eh? No. Bé, si jo tingués, si jo pogués fer màgia, però màgia de veritat, sé molt bé el que faria amb aquest do tan preuat. Esborraria de tota la terra l'odi, l'enveja, la por, les guerres, la delinqüència, la pobresa i corrupció. Faria néixer al cor dels homes la flama de l'amor, la bondat, l'honradesa i el respecte per tothom. Els polítics els convertiria en honrats treballadors. I que el seu poder es marxessin en assolir el bé per tothom. Així aconseguiria que la pau regnés al món. Però malauradament només és una utopia, un somni o una il·lusió. El Carles, ella és la Magda se les inventa on no sé com fa, però en fi, ha estat bé. Gràcies, Carles, ell és molt amable. I ara, doncs, un altre Carles, però clar, aquest Carles García, que és l'autor de la nostra portada, bueno, del nostre títol, doncs resulta que, doncs, tampoc que avui no es troba massa fi, i el Carles no diu que no ens vol recitar la seva, que no, Carles? No. Vols que t'ho faci a l'altre Carles, no? Sí. Així doncs que l'altre Carles, doncs res. Escolta'm, endavant, eh? Endavant, cotxe. Ara és el Carles. T'ha tocat. Jo molt de gust. Ell ja ho sap fer, perquè ell és l'autor teatral, no autor, actor teatral i director teatral de l'Ateneu. Vale, vale, vale. Quants viatges t'he fet amb el camió? El Carles García titula la seva poesia La caseta del meu cor. Passa, senyor. A dins, la caseta del meu cor. Inunda la meva ànima amb el teu amor entenedor i ple de vida. No deixis que la mentida vestida de falsa il·lusió m'enlluerni els ulls i em prengui la raó. Si us plau, no. No deixis que els esculls de la meva ànima resplendegin les llàgrimes de goig i no deixis que el gel de l'infern i la calor m'omplin de tristor en aquest moment, tot dient, passa, senyor. A dins la caseta, el meu cor. que no s'acabi la tinta del bolígraf que escriviu força i força anys i que es podem veure aquí com fins ara. B
Bé, ara Joana Gensaga Baldada, de Riudoms, que tampoc no ha vingut, és una xica que també ens l'ha portat al Taverna, Miquel. Ella escriu molt bé coses de Riudoms, però també li tocarà el nostre Carles de Tarragona. Bueno, el Carles és de la Pobla, eh? De la Pobla de Montornès, eh, Carles? No, de Montornès. No té fum. No, tu és, la Carles és de la Pobla de Montornès. A més, també feia uns pessebres... Bueno, és que Carles és terrible. Endavant, Carles. Rançona. Rançona. Si no n'hi ha, no n'hi ha un de millor, tenim un nou en el voluntat. La Joana Gensà. Riudoms. Enyorat present. Preciós present. Futur millor. Qui t'ha vist i qui et veu, Riudoms? Com has canviat de imatge? Et miro i quasi no et conec. Tot recordant la meva infantesa, és com si t'hagués veient d'allà cap als anys 50. 46 només, que gran t'ha fet la constància. Talment com una pel·lícula que la memòria trasbalsa, destriant tantes vivències. Passejant pels teus carrers, carrers plens de fang i de pols, penjats per la gent i els carros, mirant de tirar endavant la tasca ja començada. Jo em delecto recordant aquell gran mercat de la tarda a la plaça. Tot un gran expositor de treball de la jornada. I tallo perquè és molt llarg. No m'ha agradat. Van, veu-la. Molt bé. Aquesta poetessa ha fet aquesta poesia dedicant-la a una mestra de primària, a la Maria Sunyer Guim. Arribat l'últim bàtec de les plaences, he estimat el camí que havia traçat des de la meva adolescència. He fet de pica-pedrer a consciència, a cops dormides i altres feixugues, però han crescut i han arrelat per la ruta de la vida. He preparat ferms voluntaris que estimen la dignitat de l'esforç des dels inicis de la reflexió. Jo, com a mestre de primària, he intentat exigir-me el desig colpidor del deure. He educat, no sols els he ensenyat, i observat en tots els infants meravelles que de grans ja són estrelles. No sols els he ajudat a viure en pau, l'important és saber conviure. Crec que el meu treball hi ha més d'una mancança, però la flor de la saviesa ha donat riquesa. Ella pot ser una orquídia, una malva, una estepa, una farigola formosa i també una sanguinària. No importa la planta, ni el matoll, ni temps l'herba. La intenció és escampar el seu flaire. Gràcies, no marxis, encara, home. Escolta'm, bé, va dir la Maria, doncs, que volia que diguessin aquesta poesia dedicada a la mestra de primària, igual com ella, amb una tal Maria Sunyer Guiu, i aquí, doncs, ho ha fet força bé el nostre Carles Clenxot.